el dia que les princeses van dir prou. Hi havia una vegada un país molt llunyà que per molt que el busquis mai el trobaràs, on vivien tots els personatges dels contes, les princeses, els animals, els dracs, els monstres, els llops i molts més. Els personatges dels contes sortien, quedaven per petar la xerrada, jugar i fer coses interessants. Les princeses es passaven tot el dia als contes que mares, pares, mestres, avis i àvies explicaven a nenes i nens d'arreu del món, amb milers d'idiomes diferents. Imagineu com treballaven cada dia. Cada dia s'expliquen milions de contes. Però les princeses, quan acabaven la seva feina al conte, es divertien com la resta de persones del món i no es preocupaven d'estar maques. S'ho passaven molt bé. Es treien aquests vestits que oprimien les seves cintures i es posaven roba còmoda. Un dia la Jasmine es va enfadar i va dir: «Estic cansada de fer el mateix cada dia, d'haver-me de posar aquest vestit ensenyant el melic. Vaig molt incòmoda». La vella també va dir que ella estava farta i va dir: «Vull lluitar contra dracs i salvar pobles. Vull ser una heroïna». Totes les princeses es van reunir i van pensar un gran pla. Primer van anar a parlar amb els companys prínceps, cavallers i dracs per a que les acompanyessin en la revolta. Ells també estarien cansats de fer sempre el mateix paper. Segurament tindrien altres aspiracions. Però els prínceps no estaven d'acord amb les princeses. A ells ja els estava bé el seu paper de salvadors. Els hi agradava rescatar princeses i fer el paper de valents. Menys l'Aladín, que sí va acceptar. La veritat és que s'havia fet molt amic del geni i preferia anar-se'n de viatge amb ell i descobrir nous països. Aleshores van decidir que quan tothom estigués dormint, reescriurien tots els contes. Cada princesa va canviar el final de la seva història. L'Ariel aconseguia tenir cames i deixava de viure al mar, però no per casar-se amb un príncep. «Vull agafar una motxilla i conèixer molts països del món». La vella va llegir la nova història de l'Ariel i li va encantar. Totes les princeses van fer el mateix. Van escriure històries de princeses fortes i valentes. L'Ariel se'n va anar a omplir el seu passaport i a viatjar sola per tot el món. Van començar a canviar les històries. Gairebé cap acabava el príncep. Volien viatjar, llegir, estudiar, veure món i conèixer gent nova, fora d'aquests prínceps de sempre. La bella dorment va escriure que al final punxava la bruixa amb l'agulla i no va fer falta que cap príncep la despertés amb un petó. Van escriure històries on no esperaven que un príncep pugés pel seu cabell per rescatar-les. Històries on s'enfrontaven a monstres, dracs i bèsties terribles, elles soles. I algunes fins i tot van escriure que rescataven els cavallers i els ensenyaven a llegir. La Blancaneus es va fer mestra de música i va deixar de viure en aquella cabanya a la muntanya. Les princeses de gel van escriure que es feien investigadores per solucionar el canvi climàtic. I l'Aladín i el geni van gaudir de la seva llibertat viatjant per tot el món. Totes es van dedicar a estudiar i a buscar feina per a ser dones independents.
Algunes sí que es van casar, però res de menjar perdius. Van buscar-se una bona feina per després poder gaudir de la vida amb la seva parella. Aquella nit, quan les princeses van anar a dormir, estaven una mica preocupades. Com reaccionarien els nens i nenes del món en llegir les seves noves històries? Doncs els nens i nenes van gaudir moltíssim llegint les noves històries. Ells també estaven cansats d'escoltar sempre històries de princeses porugues. I ara pensa, tu pots escriure la teva història, només cal que ho desitgis i t'esforcis. T'atreviries a canviar el final dels contes?